Les restriccions per la sequera han posat en evidència el mal estat de la xarxa d'abastament d'aigua d'alguns municipis. Un d'ells és Argentona. En plena crisi van detectar que gairebé la meitat de l'aigua que entrava a la vila es perdia per les fuites de les canonades i per un bon grapat de cases, sobretot a les urbanitzacions, que es connectaven il·legalment a la xarxa. Una situació que va disparar el consum d'aigua establert i va fer que l'Agència Catalana d'Aigua sancionés l'Ajuntament per fer-ne un mal ús. Per intentar posar-hi remei, l'Ajuntament està fent un esforç inversor important per modernitzar i millorar alguns dels trams més perjudicats, dels prop de 90 quilòmetres de canonades que té el municipi. Per aquest motiu, els prop de 500.000 euros que rebrà de la Diputació són molt benvinguts. Farem la digitalització, hi ha carrers doncs, que ja estan doncs, per obrir perquè s'ha de fer un tema d'accessibilitat i tema de clavegueram i llavors es farà també els conductes nous de les canonades. Hi ha algun dipòsit que també, doncs, en aquest cas, es farà tota la renovació nova del dipòsit i es farà doncs, el tema que he dit de digitalització també d'aquest dipòsit. Hi ha una canonada que porta amb un veïnat i que és la principal i també es fa tot l'arranjament, o sigui, hi ha tot de millores que es aniran veient dins el 2024-25, que són els dos anys, a més, que aquesta subvenció està destinada. Uns diners que donen un cert respir a l'Ajuntament per entomar les actuacions sense haver d'endeutar-se tant i que han de començar a ser una realitat després de l'estiu i durant el 2025. Després de mesos amb uns consums d'aigua molt per sobre dels límits que s'havien fixat en el context de sequera, Argentona se situa ara i per primera vegada després d'un any i mig per sota del llindar establert pel govern català. El mes de maig, el volum d'aigua consumida va ser de 170 litres per persona i dia. Hem baixat perquè de 1.250 que havien fet més de 120 metres cúbics habitant dia en vivendes, ara només n'hi havia uns 800 i algo, o sigui, havíem reduït la gent, vam enviar unes cartes una mica de sensibilització perquè fossin conscients. Ara mateix el límit que nosaltres posem és de 150 amb l'estat d'alerta, no? Tot i que la gent, jo entenc, doncs, que ja ha fet aquest esforç. Tot i que les mesures per combatre la sequera s'han relaxat, Argentona encara manté algunes restriccions, com ara la reducció de la pressió de la xarxa. L'objectiu ara és continuar reduint el consum i arribar als 125 litres per habitant i dia.